Continuam amb l'iniciativa El Mas ma casa i avui us expliquem una pintura on la seva protagonista té una història molt curiosa. Es tracta d'una petita taula que representa una santa abadessa, identificada com Santa Gertrudis de Nivella. Aquesta obra, que prové de l'església parroquial de Llucmajor, data del segle XV i fou atribuïda a Joan Rosetó, pintor de la primera meitat del segle XV. Santa Gertrudis va ser una noble que, juntament amb la seva mare, varen convertir el castell familiar en un monestir mixte. A més, va estar abadessa i al voltant de la seva tomba varen succeir diversos miracles, tals com curar els malalts. Se la considera com la patrona dels que viatgen per la mà, dels peregrins i dels malalts hospitalitzats. A partir del segle XVI, els pagesos la comencen a invocar contra la pesta i les plagues de rates. Per aquest motiu, se la representa amb hàbit negre, una corona, un bàcul i envoltada de rates i ratolins.